Quan plovia, em protegia aquí, sota, o amb aquella porta d'allà, amb aquella porteta d'allà, o amb aquella, quan plovia molt. Procurant estar aquí al racó, més al racó possible, i a prop de la barana, i a prop d'això, per si tenia que saltar i d'això, i aquí em quedava, aquí. Amb les mantes, una manta per sobre o dos, papers de diari per dintre del cos, per treure el fred, cançons, i així passava la nit. I quan es començava a fer de dia, baixava a la plaça, a baix. Així ja et dic, aquí vaig passar, no sé, exactament si vaig passar 2 mesos o 3, no sé. I al final, que és quan em van recollir els de la Fundació Arrels, això sí, que és que havia tornat aquí, perquè ja després de 15 anys tenia idea de que no sortiria del carrer. Què és això, doctor? Descansi, salut. Moltíssimes gràcies, gràcies. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia, gràcies. Hòstia. No té sortida. Una veïna que està fotuda i el metge ha tingut l'amabilitat de trucar-me. Jo vaig acabar al carrer perquè es va cremar, o el van cremar, no ho sé, ara fa molt de temps, al pis on vivia jo, aquí, al carrer Olzinelles. Perds tots els objectes que estimes, totes les teves coses, o sigui, és a dir, el teu habitat desapareix i llavors et quedes, o sigui, completament, o sigui, desubicat de tot. Però el que sí que recordo molt, i això al principi fa molt mal, que veus, o sigui, notes mirades d'hostilitat. És a dir, per al sol fer d'existir, d'estar tu allà, hi ha de cop i sobte un rebuig. El pitjor és la por i el fred. Qualsevol cosa que es belluga per la nit, encara que sigui una bossa de plàstic, sigui el que sigui, doncs estàs sempre que si pot vindre algú i qualsevol cosa i tal. Si cau una pinya d'un arbre, sembla que sigui un tret i tal. Si et canta un mussol, fots un salt. I després el fred. És una cosa que t'entra per dintre i és dir, t'enerva d'una manera que et torna boig. Però només té una cosa, que et treu la por. Et dona igual que et vingués un exèrcit, que et vinguessin, o sigui, una manada de llocs feroces, el que fos. Home, doncs des que visco al pis, he retornat, o sigui, a la meva autonomia, diguem, o sigui, és dir, viure entre 4 parets, no passar por per les nits, no passar fred i tal, poder dibuixar, poder treballar, poder les meves coses, o sigui, si et criden per arrels per fer o a fer una xerrada o algunes coses d'aquestes, ara es pot dir que estic amb una frase que estic tranquil, o sigui, visco tranquil, intento tindre bona relació amb els veïns, o sigui, si algú necessita un cigarro, doncs li dono un cigarro, perquè penso, potser si em queden pocs, però penso que jo també he demanat molts cigarros al carrer i tal, és a dir, intentar estar en bona harmonia amb tothom, viure tranquil, és el que vull dir-te.